Simpatía, ¿y era? Amistad. Empatía. Amor. Alegría. Piedad, respeto y afección. Y que este sin qué, a bien preparar. Un plural. En palabras polvoniques. Vale. Mira, ahora sí. Anem a començar. Ahora es la primera que nos enseña simpatía. Y ahora lo diré. Mira, simpatía vol dir lo següent. Que a mí un chiquet, cuando arriba al cole, me diu, bon dia, Sebastián. Y yo li faig. Així no és simpatía, ¿no? Així no és simpatía, ¿no? I per ser simpàtic, què li tindria que contestar? Bon dia. Molt bé, simpatia ja a baix. Puja la següent. Què diu la següent? Amistat. Hi ha un xiquet que és amic meu i s'ha deixat el estoig a casa. I ve i me diu, Sebastián, què me dices, un llapis? I jo li dic, no. Això és amistat? No. I què ha de fer? Sí. Molt bé. Ara la següent, què diu? Mira, jo sóc el més listo de la classe i ho sé les matemàtiques perfectament i ve un xiquet i me diu que m'explicaries este problema perquè jo també el faci bé? Sí. I jo li dic, no. Sí, me vine ajudant? No. I què he de fer? Ajudar-li. Ah, ajudar-li. La següent. Abans ajuda. És fort. Què vol dir? Que tots els xiquets a l'escola i a la classe què hem de fer? Esforçar-nos, no?